Aquesta perashà té la paraula destacada nassó i el verb és lenassó, que significa aguantar. Aguantar es pot interpretar de dos sentits complementaris. Un sentit és aguantar amb guant de seda, és a dir, amb delicadesa, amb habilitat, i un altre és aguantar amb guant de cuir, que vol dir amb un grip més fort, més sòlid, més ferm. Aguantar amb guant de seda és, per exemple, tenir tacte. Tenir tacte, un governant l'ha de tenir amb el poble, essent abastidor de les necessitats bàsiques del poble. I també tenir tacticisme és també tenir guant de seda. Tacticisme és governar amb habilitat, amb astúcia, amb audàcia, que no és contrari a la intel·ligència, però la intel·ligència en general ha de ser abastida pels consellers. Després, pel que fa a guant de cuir és la força que ha de tenir el governant. Quan el governant té força, li transmet ànim al poble. I aquest ànim que li transmet al poble és el que li dona empenta per fer l'embat necessari a les dificultats que han de sorgir. I aquí això repercuteix en un altre aspecte molt important, que és l'aguant. El governant també ha de tenir aguant. Un aguant d'un tipus de resistència i un aguant del tipus tolerància. L'aguant del tipus resistència ha de ser la constància que ha de tenir el poble amb el governant per poder superar les dificultats. Constància amb el poble del governant. I pel que fa a la tolerància ha de ser tolerància amb el poble del governant. La constància involucra conjuntament el poble i el governant, però la tolerància és la que ha de tenir sobretot o pràcticament únicament el governant amb el poble. Aquestes són les eines de les que disposa un governant al si d'Israel, segons el meu punt de vista, però que també, evidentment, podran ser útils en el futur, Be'ezrat Hashem, per tot el món.